M'assec sol sota la porxada, la casa rústica emblanquinada, al bell mig de la cala menuda, i és com si em despullés de tot el que he anat adquirint lluny d'aquí. No hi ha la galeria, ni els viatges, ni els lligams de la feina. No hi ha Barcelona. La primera vegada que vaig descobrir que en pocs minuts em podia desprendre de totes les capes que t'envolten i t'embolcallen, em vaig esborronar. Vaig tenir por de caure en un abisme. Com si en uns instants em poguessin arrabassar tot el que havia après en anys d'esforços, el que signifiques per als altres i el que t'acaba donant una imatge de tu mateix. T'has imaginat que aquesta aparença és una muralla sòlida, construïda pedra a pedra a través d'anys de dur a terme l'exercici de modificar-te i disfressar-te a mesura que veus gent i fas feina. T'afigures que la xarxa social en la qual t'has instal·lat i et mantens gràcies a una llarga successió de sessions i petites conquestes és tan atapeïda com el temps que has trigat a teixir-la. I en veure't desposseït de màscares i cuirasses, en trobar-te nu en una mena de centre neuràlgic de tu mateix, et descobreixes fràgil i vulnerable, abandonat, com si hagués fugit l'àngel que et va acompanyar fins a la tarda ventosa de la porta del descomunal col·legi. Per si resisteixes el fit a fit amb el teu propi temps, notes que, després de l'espant, lentament et vas erigint pletòric, consistent, alegrement lliure.